Ara a la plaça perquè comença la tercera ronda. Recordeu, Castellers i Vilafranca 3-9 en folre, Torre de 9 en folre Manilles, Colla Joves de Valls intenta 4-9 en folre, 4-9 en folre i 5-8, Colla Vella de Xiques de Valls 3-9 en folre i Torre de 9 en folre i Manilles. Comença la tercera ronda, 4-9 en folre dels Castellers de Vilafranca. Ells segueixen el seu programa, tenen la festa major tot just d'aquí 15 dies. Setmana vinent, compromisos al Catllà i l'Arbós, que no és poca cosa, i per tant 4-9 en folre, també amb l'alineació del que ja estem acostumats aquests últims 4-9, aquesta alineació que només se li ha d'encabir al pilar central. Esperem que el dia 30, dia de Sant Fèlix. Aquesta temporada 8-4-9 en folre descarregats. En aquesta plaça els verds n'han descarregat 14. Per tant, avui podria ser el 15 descarregat en el llarg dels anys aquí a la Bisbal. És un dels castells que més han pogut descarregar en aquesta plaça, els Castellers de Vilafranca. Sense saber què farà la Colla Vella, seria molt divertit després que fessin el 4 amb el Pilar, Sí, o un castell superior. Seria molt divertit també. Evidentment. I més perquè ells també després, la setmana que ve, també tenen el Catllà i també tenen l'Arbós. Els dos compromisos. Al final es trobaran en una setmana, es trobaran 2 dies. Doncs, evidentment, això serà així. Intent vàlid ja de 4-9 en folre, pràcticament sense cap correcció. Els terços no han tingut temps ni de dir qui som. Han agafat el castell en mida ampla, almenys sensació que tinc jo des d'aquí a nivell de terços. Una de les regles ja ha hagut de deixar peu del quart. Esperem que això no sigui impediment d'aquest pis de quins, també amb novetats aquesta temporada. També el pis de sisens s'han hagut de fer canvis i això també es nota, evidentment, a l'hora de pujar aquest 4-9 que els verds s'han descarregat en 8 ocasions aquesta temporada. Vull veure la versió bona, no vull veure la versió de Torredembarra, per exemple, que es va fer patir tant aquella baixada de 4-9. De moment, sisens col·locats del 4-9 en folre. Els dos ja remuntant el pis de 15, almenys per dalt ha quedat molt bé de mides, malgrat que els 15 no agafen pràcticament cames dels sisens, ara ho intenten. El castell té aquest trontoll que van dominant, una mica esponjat, una mica obert, però amb entrada de dosos jo crec que els sisens no estan incòmodes. Millor que estiguin un pèl oberts que no molt tancats, que això sempre és perillós, i per tant ja amb la canalla a dalt el van defensant, té, com diem, aquest moviment que van controlant el pis d'aquells, que com diem també és un dels pisos més febles, és el pis més nou, el que més ha de treballar. Cassoleta col·locada, enxaneta que ja és dalt, a punt d'anar a carregar, atenció al 4-9 en folre dels Castellers de Vilafranca, aleta, 4-9 en folre carregat dels verds, comença la baixada, el tenen bé, de moment, com diem, amb alguna regla estirada, a terços hi ha hagut una regla que ha quedat un pèl allunyada, l'ha acabat tot just d'esquena on estem situats nosaltres, però ja sortint dosos, a quarts i 15 el porten amb certa comoditat. Hi ha unes certes diferències d'alçada que també fa patir, en els mateixos pisos, Joan, hi ha diferències d'alçades. Sí, sobretot en el pis de 15 es veu bastant aquest desnivell. Han començat oberts a terços, però l'han mantingut a ratlla. No se n'ha anat més. No obstant, el terç que està d'esquena nostra està patint molt. Sí, i el de davant també ha fet un parell de canvis de peus. De totes maneres, el 4, que ja té tendència a la descarregada, anar-se obrint, l'han mantingut en aquesta posició. També és veritat que és una obertura, també entenc jo, per posar el pil al mig. És un castell que sí que ha d'obert ja bé, perquè és el que s'ha de ficar a l'agulla del 4-9 amb l'agulla de castell que habitualment arriba per la diada castellera de Sant Fèlix, i ara, doncs, un cop descarreguen aquest castell, recordem, ja han descarregat els verds a 3 castells a 9. El que volien fer, ho han fet, i ho han fet amb certa comoditat. No, jo crec que ho han fet amb molta comoditat. Estem parlant de 2 castells de 9 bàsics i un castell de gamma extra. En la seva tornada, entenc que la seva tornada a la Bisbal tenien ganes de tornar a oferir aquests castells, i jo crec que els han fet d'una manera molt correcta, molt.